Alguns arriben amb cara de son, d'altres ja esmorzen un bon entrepà i tots es troben al nou estadi per viatjar a Olot a fer l'estatge de pretemporada. Durant 5 dies, tota la plantilla treballarà de valent per posar a punt l'inici de Lliga. Como todas las sesiones que tenemos fuera de Tarragona, un poquito de convivencia, ir cogiendo conceptos, dinámica de equipo, preparación para los partidos. También tenemos ya otro partido, en este caso fuera, para ir un poco perfeccionando lo que el míster nos está mandando y bueno, como te he dicho, sobre todo jornada de convivencia para conocernos todos, tanto cuerpo técnico como jugadores. Van a ser sesiones, como siempre, como estáis viendo esta semana, muy intensas, con alguna sesión de descanso, porque como te he dicho, el míster es muy intenso en los entrenamientos y bueno, la misma línea que hemos seguido esta semana, pero ahora fuera de casa y sobre todo conviviendo. A més de les sessions d'entrenament, l'estatge ha de servir per conviure i que jugadors i cos tècnic comparteixin diverses activitats. Utillers, metges i fisioterapeutes han preparat el material necessari per viure l'estatge a Olot. Com es planifica també la part de material? Tota aquesta planificació ja ve anticipada. És a dir, nosaltres l'únic que valorem és el número de sessions. És a dir, has de pensar que si estàs 5 dies o els dies que estiguis fora, el que fas és comptabilitzar les sessions i planifiques el que és el volum de jugadors que portes, que normalment a la pretemporada sempre portem els jugadors nostres i algun del filial. Això implica que vas a un número de jugadors superior al que tens durant la Lliga i l'únic que fem és valorar el número de sessions i en proporció al número de jugadors. Abans de tornar a casa, el Nàstic jugarà un amistós contra l'Olot i després viatjarà a Santa Coloma de Farners per seguir preparant la temporada.